Molt bé, Alba. Doncs per acompanyar aquest arròs amb verduretes, ou i foie d'en Josep Maria, hem triat el vi que podeu veure en pantalla. És de la Casa Sumarroca, una petita bodega del Penedès, que fa no grans produccions, però sí que molt acurades i molt bones, i a preus realment molt interessants. De tota la gamma que té, hem triat el Muscat. El Muscat, per aquells que encara no ho sapigueu, és una varietat de raïm. I en aquest vi se l'anomena monovarietal, perquè el 100% de tot el contingut està fet només d'aquesta varietat de raïm. Bé, ara doncs ve la pregunta, per què hem triat aquest i no hem triat algun altre vi de la casa, no? Doncs a mi, en aquest cas, el condiment que m'ha fet decantar-me o decidir-me per aquest vi ha estat bàsicament el foie. El foie, com tots sabeu, té aquest regust final una miqueta dolcet i aromàticament i en quant a sabor és molt persistent. Llavors, bàsicament per aquest motiu ha estat el qual he triat el Muscat, ja que és una varietat de raïm que sí que ens aporta uns tocs més dolcets. No és que sigui un vi dolç, però sí que dintre la gamma de secs i dolços aquest estaria més tirant cap a la línia de dolcet. A part d'aquest punt dolcet, també ens aporta aromes a litxis, a fruita blanca, una miqueta a nous, i crec que pot lligar molt bé també amb les verduretes. És un vi molt lleuger i en si el plat pot lligar molt bé en aquest aspecte de càrrega, no? Ja que com que l'Ester ens ha dit que les verduretes i l'arròs estan molt ben equilibrats, també hem pensat en buscar un vi que segueixin aquesta finura, aquest petit lligam, i creiem que amb aquest vinet blanc servit sobre uns 8-9 graus per no perdre tota la potència floral que té aquest Muscat pot ser molt adequat, i espero que a tots els nostres oients i espectadors els agradi. Com sempre, si necessiteu algun tipus d'ajuda per algun maridatge o quelcom, us podeu posar en contacte amb nosaltres via mail, Facebook, Twitter, telèfon. Tots aquells que vingueu de part del programa Cuina Prop tindreu un petit descompte en els productes que han anat sortint al llarg de tots els programes que ja portem fets, que Déu-n'hi-do. Vinga, salut i moltes gràcies. Encara està bullint, no? Li queda una estoneta? Sí, falten 2 o 3 minutets i ja tindrem l'arròs a punt.